Va ser molt divertit perquè el primer any ens van dir busqueu idees, no sé què, i jo al setembre vaig començar amb una idea que avui actualment és completament diferent. Soc Neus i aquest és el meu segon any al cicle formatiu de vestuari a medida i espectacle. El primer any va ser més teòric, més informatiu, classes inicials de patronatge, costura, i a mesura que hem anat avançant aquest segon any ens centrem en un projecte. Està molt guai perquè pots escollir el tipus de projecte que tu vols, el tema, i amb els professors t'ajuden molt a enfocar-te i sobretot a no divagar i disfrutar del procés. Sí, actualment estic fent pràctiques, vaig començar l'any passat, em va ajudar el meu professor de pràctiques, que és el Rubén, i ho estic fent a un taller de Barcelona, que és molt guai perquè fa el vestuari de les obres de teatre de molts teatres de Barcelona. I estic supercontent de que ara estic seguint i espero seguir tot el possible i m'ensenyen un munt, algun dia estic fent pantalons, algun dia estic fent, jo què sé, proves de vestuari, que és superguai. L'altre dia vaig poder anar a acompanyar-la al Teatre Nacional, o sigui, això és una oportunitat increïble. O sigui, pot donar tantes voltes i el meu projecte tracta sobre els pecats capitals. I al principi em va agradar molt la idea, però em vaig col·lapsar perquè, clar, hem de crear una col·lecció de 10 looks i, clar, hi ha solament 7 pecats. I el professor Josep Abril em va ajudar a experimentar el fet de crear els meus propis pecats. I és com, no simplement fas moda ni disseny, sinó també et planteges idees i entres dins del fons del tema. I aquests són alguns dels models que he fet, encara no sé quin confeccionaré ni res. I està molt guai perquè dins d'ESDI, a part de fer moda, hi ha altres departaments. Per exemple, aquest és un vestit que estarà fet en flejes de barco i gràcies al departament de baix m'han ajudat a tallar-ho. Per exemple, aquest és la Lujuria i amb el departament d'impressió 3D he pogut fer un drac que no tenia ni idea de 3D. Quan em van proposar fer un projecte d'aquests era com, no sé dissenyar, solament vull cosir. I em donava molta vergonya tipus dibuixar i tot, i la veritat és que ho estic disfrutant molt el procés. O sigui, no sé, és una part meva que la tenia molt amagada.